Agafeu aire, obriu les finestres i gaudiu d'aquest petit respir tèrmic perquè la baixada de les temperatures i també les tempestes seran les protagonistes. Veiem aquesta imatge de l'Aldea, concretament una de les zones on seran a la fase de la totalitat d'aquest eclipsi que es donarà d'aquí justament a 18 dies, el proper 12 d'agost. Serà doncs aquest esdeveniment astronòmic del segle i esperem doncs també que la meteorologia hi jugui un paper important i ens ajudi. Però parlant de meteorologia, avui les clares protagonistes són aquestes nuvolades, així creixent al migdia a punts del Vallès Occidental, i és que és sobretot aquí, al voltant del prelitoral central i de la serralada transversal, on avui de moment s'han donat els aiguats més potents amb registres que ja superen els 60 litres per metre quadrat i fins i tot algunes calamarsades. Tot plegat de la mà d'aquesta bossa freda, fixeu-vos que ha fet créixer tots aquests xàfecs, com comentàvem, aquí al prelitoral central, tota aquesta zona de la serralada transversal, i a mitja tarda s'hi tornava a posar amb força, amb calamarsades, amb ventades i fins i tot doncs algun aiguat local que deixava, com comentàvem, més de 20 litres en tan sols mitja hora. Anem a veure perquè tot plegat és degut a aquesta bossa freda, que ja fa dies que comentem, d'uns 14-15 graus sota zero a uns 5.500 metres. Fixeu-vos com ens acaba de creuar, portant doncs aquest enrenou meteorològic, però darrere seu tornen els colors vermells i fixeu-vos tota aquesta massa càlida de l'Àfrica. Per tant, sembla que el respir tèrmic durarà poc perquè la calor ens vol tornar a visitar. Anem a veure, doncs, quina és la previsió per les properes hores, perquè sembla que l'enrenou meteorològic està servit. En primer lloc, ens hem de fixar en les temperatures. Per aquest diumenge, fixeu-vos com gairebé cap màxima superarà els 30-32 graus, allà on pugin més serà a Ponent, com per exemple més de 33 graus a Lleida, però clar, venim d'aquests 40 o 43, per tant, sembla doncs la glòria. I de cara a la nit, sembla que per trobar més fresca haurem de viatjar cap al Pirineu, amb mínimes per sota dels 15 graus, tot i així, però, sembla que les nits tòrrides també abandonaran, sobretot, punts del litoral. I pel que fa a l'estat del cel, haurem d'estar pendents, en primer lloc, d'una franja d'aiguats que sembla que podria començar a créixer els vols de la 1 a les 2 de la matinada cap aquí, cap al cap de Salou, i avançaria des del sud-oest cap al nord-est, afectant especialment doncs, punts del Tarragonès, també doncs, del Baix Penedès, del Garraf, del Baix Llobregat, del Barcelonès i fins i tot fins al Maresme o punts de la selva marítima. Aquí, amb alguns aiguats i algunes calamarsades intenses, per tant, podrien créixer algunes rieres que ara mateix estan ben seques. Sembla que aquestes tempestes i aquests aiguats del litoral viatjaran mar endins de cara al matí del diumenge, però a partir del migdia i durant la tarda, aquesta bossa freda, tot i que lentament s'allunya, encara tindrà corda per produir una nova tarda de xàfecs i tempestes aquí a la serralada transversal i interior de les comarques de Girona, fins i tot encara amb alguna calamarsada puntualment intensa i també doncs, aquests acumulats que podrien superar els 10 o 20 litres en ben poca estona. I com comentàvem, sembla doncs, que la tramuntana i el mestral portaran més sol i un dia més tranquil, sobretot a Ponent i a les comarques del sud. Atenció, perquè aquesta tramuntana i aquest mestral poden bufar amb força ben bé fins al vespre. Al Pirineu sembla també que les temperatures seran més agradables i aquest sol lluirà amb més ganes. I pels propers dies anem a veure com evolucionarà, perquè com comentàvem, el més important és que sembla que el respir tèrmic s'acaba, tornen a pujar les temperatures i fixeu-vos que torna l'anticicló i també torna el sol. De cara a dimarts encara hem de parlar d'aquesta tramuntana i aquest mestral que serà encara intens, sobretot dilluns, amb aquest rebuf a punts de la costa central i com comentàvem, de cara a dimarts aquesta tramuntana i aquest mestral que anirà de baixa però encara podria bufar en alguns punts del Cap de Creus, però en general el sol lluirà amb força i serà sobretot a partir de dimecres i en dies posteriors, dijous i divendres, quan el sol serà el clar protagonista a Catalunya i tret d'algun petit ruixat de tarda que hem simbolitzat a punts del Pirineu, en general, la calma, la calor i la xafogor tornaran a ser els protagonistes fins i tot amb valors que podrien acostar-se de nou una altra vegada als 40 graus cap a punts de Ponent. I de fet, anem a revisar ara els avisos vigents per aquestes properes hores perquè, com comentàvem, del Tarragonès cap al Maresme o la selva marítima, aquesta propera nit i matinada tenim aquest avís del Meteocat perquè poden descarregar xàfecs de més de 20 litres en tan sols mitja hora i poden anar doncs, amb certa intensitat, com comentàvem, aquests xàfecs marxaran i de cara a aquest diumenge a la tarda l'enrenou encara podria
podria produir xàfecs localment forts aquí, sobretot a punts de la serralada transversal i també del nord-est. Aquests serien els avisos vigents per les properes hores. I parlàvem també que a les properes hores hem d'estar pendents de les rieres, unes rieres típiques del Mediterrani que normalment van seques, allà hi camina gent, allà hi aparquem cotxes, però de cop i volta poden portar moltíssima aigua i poden créixer de manera sobtada. Per tant, es demana que a les properes hores no acostar-se a les zones inundables perquè sembla que els xàfecs i les tempestes podrien fer augmentar els cabals d'aquestes zones que fa molts dies que van seques. Per tant, trenquem la ratxa seca en algunes comarques de Catalunya i obrim les finestres perquè el respir tèrmic durarà poc, però ens farà gaudir. Fins aviat.